Aquesta Fira d'Oficis i Artesania Tradicional és un tresor per a tots nosaltres, en la que es pretén recuperar i apropar els oficis, els espais i les tradicions quotidianes que històricament ens han caracteritzat com a poble i que són un reflex de la nostra identitat. Bé, molt bé. Està petit, està tota plena de bons. Està el carrer de companya. Hola, què tal? L'alegrava a tots, que sou... Hola, que ahí està el... Quin tipus de... Bon dia, eh? Bon dia. Que bon, Mari! Sí, senyor! Número 1, com estàs? Això és per la televisió local? Sí, ja ho he vist. Mentre ho pensava, mirava. De sentar-me, sí. De pintar, no. Senta't i pintar. Thank you.